On Hola, ets? Què tal? On ets? Re, oh, mira, si gires a l'esquerra. Una altra vegada? No. Espera. Hola, què tal? Telèfono rojo llamando a Moscú. Me voy a comprar ahora un mega reloj. Y suena música ye ye. Operador, no hay más llamadas. Ah. Estranya que no somriguis, l'estan estrangulant.